El procediment d'admissió. La fase d'admissió té com a objectiu determinar si la persona interessada en acreditar les seves competències professionals compleix amb els requisits per accedir al procediment. Cada vegada que se'ns assigni un expedient d'una persona interessada en acreditar les seves competències, rebrem un missatge on se'ns informa del següent: que hem estat designada de la persona, el número de codi d'expedient i que hem de contactar amb un termini màxim d'una setmana. En l'aplicació de gestió, quan entrem com a persona assessora, veurem totes les sol·licituds d'acreditació que tenim pendents o en curs. En aquest cas, he estat assignada com a persona assessora de la Maria Puig i, per tant, veig aquí la seva sol·licitud. Per començar amb les accions, he d'anar a apretar a la maneta i veiem com s'encarrega l'expedient de la Maria. En primer lloc, hi trobem la sol·licitud. Aquí podrem revisar les dades personals, el registre, la qualificació professional a la que s'ha inscrit i quines són les unitats de competència i els estats. Aquí s'aniran marcant totes les dates relacionades amb tots els tràmits. L'admissió, si ha estat admesa o no, si ha estat assessorada. Després de revisar la sol·licitud, desplegarem el bloc de l'admissió. El primer que hem de fer és revisar la gestió de les unitats de competència coincidents. Aquí ens apareixen les unitats de competència que estan associades a la qualificació professional en la qual s'ha inscrit la Maria. Com veurem aquí, en aquesta columna, no hi ha cap unitat de competència que sigui coincident amb un altre expedient de la Maria. En cas que ens surti una unitat de competència coincident, aquesta ens apareixerà desmarcada en l'aplicació i no es podrà ni assessorar ni avaluar. Els motius pels quals ens poden sortir una unitat de competència coincident poden ser diversos. Pot ser que la persona hagi acreditat anteriorment a Catalunya aquesta mateixa unitat de competència o pot ser que aquesta unitat de competència es trobi en un altre expedient actiu d'aquella persona usuària. El següent pas és iniciar la justificació dels requisits de participació. Si cliquem aquí, veurem com se'ns desplega l'opció de crear una sessió i també observem com la Maria ha emplenat el seu historial professional i formatiu. En el moment que nosaltres hem estat designats com a persona assessora de la Maria ha rebut un missatge on ha estat informada i on se li ha demanat que vagi emplenant l'historial professional i formatiu. Com veiem, ella ha adjuntat l'arxiu de l'informe de vida laboral, ha anat detallant les tasques que realitza en l'actual lloc de treball, ha adjuntat també un certificat d'empresa i veiem també que ha adjuntat una formació no reconeguda oficialment. Així doncs, ara anem a crear una sessió per verificar els requisits de participació de la Maria. Aquí proposarem una data, per exemple, el 8 d'abril, a les 10 del matí. La modalitat, preferentment, serà per videoconferència. El tipus de sessió ja és immodificable perquè és per fer la justificació dels requisits d'admissió i clicarem a desar. Un cop ho hem desat, tornem a anar a la justificació de requisits de participació i veurem que aquí ja ens surt la sessió que hem concretat. Cal fer un incís pel que fa a les icones a dins de l'aplicació de gestió, ja que actualment han sofert un canvi. Fins ara en els vídeos hi veiem que surten unes avionetes i aquestes icones han estat canviades. La primera avioneta ara és un calendari, la segona avioneta que ens sortia ara és una ploma i la tercera avioneta és aquesta rodona amb el símbol del xec. La funcionalitat de les icones és la mateixa, però veieu que la imatge ha canviat. Ara, però, li hem de fer arribar a la Maria la convocatòria i saber si ella li va bé o no aquesta data. I clicarem a l'avioneta verda. Confirmem que volem enviar
la convocatòria. La Maria ha rebut un correu electrònic de la convocatòria i ens ha contestat dient que li va bé el dia i l'hora proposada. Recordeu que rebreu les respostes per part de les persones usuàries al correu al qual hagueu informat que voleu rebre les notificacions. Així doncs, nosaltres tornem a entrar al bloc d'admissió i anirem a l'últim apartat on posa log d'emails, fase admissió, clicarem en la icona d'editar. Li enviarem un missatge amb l'enllaç de la convocatòria, que pot ser per Teams, pot ser per Google Meet, la plataforma que us vagi millor. Un cop redactat el correu electrònic, clicarem a desar i, molt important, enviar a través de la icona de l'avioneta. És molt important utilitzar el log d'emails en qualsevol de les fases, ja que així queda tot el que s'ha comunicat amb la persona registrat a l'aplicació. En el dia i l'hora acordada, la persona assessora i la Maria es connecten a la sessió de verificació de requisits de participació. En aquesta sessió, la persona assessora demana a la Maria que mostri el seu document d'identificació personal per comprovar que és ella. Per altra banda, corrobora que l'edat que consta al DNI o NIE és la que hi ha a l'aplicació de gestió. També verifica que hagi emplenat adequadament l'historial professional i formatiu i que la documentació adjuntada sigui pertinent. En cas que la Maria hagi tingut problemes per adjuntar la documentació o bé a l'hora d'emplenar l'historial professional i formatiu, la persona assessora pot fer-ho des de la icona Accés a l'historial professional formatiu. Si cliquem aquí, podrem anar emplenant tots aquells apartats que cal emplenar un cop detectem en l'entrevista amb la Maria que no s'han emplenat correctament o bé hi falta informació, i un cop ho tinguem fet, clicarem a desar. Quan considerem que ja està completat l'historial professional i formatiu, podem tancar-ne l'edició a través del candau vermell. A partir d'aquí, la persona usuària ja no podrà editar l'historial professional i formatiu. En cas que nosaltres necessitem fer-ho, ho podrem tornar a activar l'edició apretant una altra vegada el candau. Un cop fet aquest pas, el següent és generar l'historial professional i formatiu en admissió en PDF. Clicarem aquí per generar-lo. Un cop hem generat l'HPF en admissió, se'ns obre el document en PDF. Aquest document l'hem de descarregar, registrar-lo a l'aplicació recordeu de pujar i desar. Un cop el tenim desat a l'aplicació de gestió, és hora d'enviar-lo a la Maria per tal que el signi. Ho farem mitjançant aquesta avioneta. Cliquem a enviar, confirmem. La Maria rep un missatge on hi ha l'adjunt de l'HPF en PDF. Aquest document l'ha de descarregar i l'ha de signar i adjuntar a través de l'enllaç que se li proporciona en el correu electrònic. La Maria accedeix a aquesta pantalla on hi adjuntarà l'HPF signat, també l'haurà de pujar i desar. Automàticament a nosaltres ens sortirà actualitzat que la Maria ja ha entregat l'HPF signat. En cas que ella no hagués sabut com adjuntar-lo, ens el podria enviar per correu electrònic una vegada signat i ho faríem nosaltres des del registre, en aquesta segona fila. En finalitzar la sessió, la persona assessora ha de desar una prova o un registre en suport documental que demostri que la sessió s'ha fet i on consta específicament la identificació de les persones implicades, la data i el motiu de la sessió realitzada. Això ho podem fer a través de dues metodologies diferents. Una és per a persones que tenen la signatura digital. Si cliquem a l'icona de la impressora, se'ns descarrega un registre de sessió, el qual hem de signar nosaltres, adjuntar a l'aplicació de gestió i enviar-ho a la persona usuària per tal que ho signi. Per fer-ho, aniríem a l'aplicació de gestió, clicaríem a editar
En el document de constància adjuntaríem el registre de la sessió. Recordeu pujar i desar. Un cop fet, tornaríem a cercar la sessió i a través d'aquesta icona on posa enviar registre de sessió signat, clicarem, confirmem que volem enviar aquest email a la persona usuària i la Maria rebrà el correu electrònic on hi haurà adjuntat el registre de la sessió, el qual ha de signar i adjuntar a través de l'enllaç que se li proporciona en aquest correu electrònic. La Maria rep el següent missatge, com comentàvem, i al clicar en aquest enllaç, retornar el document de registre de sessió signat, s'obre la següent pantalla i aquí ha d'adjuntar el registre de la sessió signat. Ho puja i ho desa. Automàticament a nosaltres, si anem a la sessió, s'actualitza amb l'arxiu adjuntat. Recordeu que aquest mètode ens serveix per persones que tenen la signatura digital. L'altre mètode que tenim per persones que no tenen l'opció de fer-ho digitalment és la següent. Tornarem a cercar la sessió i en l'icona on posa sol·licitar confirmació de sessió realitzada, cliquem, confirmem que volem enviar aquest correu electrònic a la persona usuària i aquesta rep el següent missatge, les dades de la sessió i se li demana que respongui confirmant si ha assistit a la sessió. Un cop la Maria hagi respost, el que farem és guardar aquest correu electrònic en PDF i un cop l'haguem convertit en PDF, l'adjuntarem. Tornarem a cercar la sessió, clicarem a editar i l'adjuntaríem en l'apartat document de constància signat. Recordeu, aquest és el correu electrònic que hem guardat en PDF amb la resposta de la persona usuària, confirmant que ha assistit a la sessió. Ho pugem i ho desem. Si tornem a cercar la sessió, ara ja veiem que tenim el document de constància signat adjuntat en l'aplicació. Tant pot ser perquè la persona usuària l'hagi adjuntat a través de l'enllaç proporcionat en el correu electrònic o bé perquè nosaltres hem adjuntat el correu electrònic de confirmació per part de la persona usuària. És molt important que aquest document de constància quedi adjuntat correctament, ja que sense aquest document no podrem finalitzar la fase d'admissió ni tampoc es podrà fer el pagament. Una vegada finalitzada la sessió de justificació dels requisits de participació, el següent pas és fer la verificació documental i la revisió de requisits d'admissió. Cliquem aquí i anem a editar. Per una part, tenim la verificació documental. Aquí comprovarem quins documents aporta la Maria per a cada requisit de participació.
Respecte a la nacionalitat i procedència, la persona usuària ha aportat en aquest cas el DNI. Per tant, marquem que té la nacionalitat espanyola. Per altra banda, ha aportat l'informe de vida laboral, un certificat d'empresa i, per tant, marquem la primera casella i també la segona. Pel que fa a la formació no formal, ha aportat un certificat d'un curs de 70 hores, però la Maria no utilitza aquest curs com a documentació justificativa per complir els requisits per accedir al procés d'acreditació de competències. Hi ha unitats de competència que tenen requisits addicionals. En cas de ser alguna d'aquestes unitats de competència, doncs caldria marcar aquesta casella. En segon lloc, ja passem, una vegada hem verificat la documentació aportada, anem a la revisió de requisits d'admissió. Pel que fa a la documentació, a la nacionalitat i procedència, en aquest cas, compleix. Pel que fa a l'edat, ens ve determinada per l'aplicació i, per tant, aquí no hem de clicar res. Pel que fa a l'experiència professional de voluntariat o mitjançant una beca i o formació no formal, en aquest cas ens centraríem en la part d'experiència professional, voluntariat o mitjançant beca i ens hem de fixar quin és el nivell de la qualificació professional a la qual s'ha inscrit la Maria i si compleix o no amb les hores treballades en els últims 15 anys i en un interval de 3 anys. Com veieu, a l'aplicació ja ens marca quin és el nivell de la qualificació professional en la qual s'ha inscrit la Maria i ens queda desmarcada l'altra opció. En aquest cas, la Maria compleix els requisits mitjançant l'experiència professional i cliquem aquesta casella. Si no complís amb el requisit, anotaríem en la part vermella d'aquí sota quin és el requisit que no compleix. En aquest cas, la Maria ha presentat la documentació per acreditar les seves competències professionals a través de l'experiència professional. En cas que no complís, marcaríem aquí. Més a sota tenim aquesta capsa de text on es pot posar observacions de per què la persona usuària compleix o no amb els requisits i és especialment rellevant per a aquelles persones que són majors de 25 anys que no aporten la documentació justificativa. Pel que fa a requisits addicionals, en aquest cas no procedeix. En cas que haguéssim marcat aquí que la unitat de competència té requisits addicionals, aquí hauríem de marcar si els compleix o no els compleix. Per últim, desem. Si tornem al bloc de verificació documental i revisió de requisits d'admissió, hi veurem un resum de la tasca que hem realitzat, la verificació documental i la revisió de requisits. Ara, doncs, un cop fetes les comprovacions anteriors, hem de determinar l'admissió de la Maria a l'aplicació de gestió, atès que compleix els requisits de participació i així podrem tancar la fase d'admissió. Anem al següent bloc, admissió, resultat, tancament. En aquest cas és un tancament amb revisió de requisits. Clicarem a editar. Com ja hem comentat, la Maria compleix amb els requisits d'admissió. Per tant, el resultat és que està admesa en assessorament. I doncs procedim a tancar l'admissió i desem. Quan ens trobem en el cas en què una persona interessada en acreditar les seves competències professionals no compleix amb algun dels requisits, ho marcarem a l'aplicació i finalment, en l'apartat admissió, resultat, tancament, en el tancament amb revisió de requisits, posarem que la persona no és admesa i tancarem l'admissió indicant que no justifica els requisits de participació. En aquesta capsa de text s'ha d'explicar detalladament els motius pels quals la persona no ha estat admesa. En aquest cas, la persona interessada pot presentar al·legacions davant la resolució provisional d'inadmissió de la sol·licitud d'inscripció al Servei d'Acreditació de Competències Professionals. És possible
que mentre fem la sessió detectem que la persona està inscrita en una qualificació professional que no és la més adequada. Si ens trobem en aquest cas, podem fer un suggeriment de canvi de qualificació professional. Per fer-ho, hem d'anar a l'apartat dins de justificació dels requisits de participació. Si tirem cap a baix, trobarem el suggeriment de canvi de qualificació professional. Anirem a registrar i aquí començarem a escriure quina és la qualificació professional que més pot encaixar amb la persona. Per exemple, en aquest cas, aquesta persona s'havia inscrit a guia d'espeleologia i considerem que podria ser més adequat que s'inscrigui a guia per barrancs secs o aquàtics. Cliquem aquí, a la qualificació, i desem. Un cop desat, el que hem de fer és tornar a cercar aquest canvi de qualificació professional i, sobretot, comunicar-ho a la persona usuària. I això ho fem mitjançant l'avioneta. Cliquem aquí i confirmem. La persona automàticament rebrà un correu electrònic on se l'informa d'aquest suggeriment i decidirà si finalment canvia de qualificació professional o segueix el procediment en la qualificació professional en la que s'ha inscrit. També ens podem trobar haver de finalitzar la fase d'admissió amb un tancament per desistiment. Per fer-ho, anirem a Admissió, Resultat, Tancament i clicarem a Tancament per desistiment. Aquí indicarem que la persona és no admesa, indicarem el motiu i desarem una constància conforme la persona finalment, per exemple, s'ha volgut donar de baixa del procediment d'acreditació de competències. Finalment, clicarem a Admissió tancada i desarem. Quan ens trobem en un cas on la persona interessada se li ha suggerit un canvi de qualificació professional, en el cas que la persona finalment faci aquest canvi de qualificació professional, serà la coordinació del servei que finalitzi l'admissió. Si finalment la persona no vol fer cap canvi de qualificació professional, seguirà l'assessorament endavant. És possible que davant de situacions de desistiment les persones interessades presentin un recurs d'alçada en el termini d'un mes des de l'endemà de la notificació de la resolució, que serà recollit per la coordinació del servei i registrat a l'aplicació per tal que la comissió avaluadora intervingui, valorant la situació i generant un informe. Quan això passi, veurem que aquí on posa en tràmit d'admissió i veiem aquestes 5 icones verdes, una es convertiria en color vermell. Quan anem a fer el tancament de la fase d'admissió, quan anem a fer el tancament amb revisió de requisits i no ens deixa, veurem que aquí ens indica que hi ha un motiu d'impediment de tancament d'admissió. En aquest cas ens indica que és el motiu 100. Aquí sota hi ha la llegenda dels motius dels codis. En aquest cas ens diu que no hi ha l'historial professional informatiu en admissió signat per la persona usuària. Així doncs, no tancarem mai la fase d'admissió sense haver-nos deixat de pujar cap document ni deixar-nos d'haver fet cap pas, perquè l'aplicació no ens permetrà tancar la fase d'admissió amb revisió de requisits si no està tot perfectament completat.